Hola a tots, som la companyia Escapa't i som una companyia de lloguer d'autocaravanes i campers. Ara mateix us presentarem l'autocaravana Hi 69 Plus. Aquesta autocaravana té un motor Renault, una cilindrada de 2,3 i una potència de 145 cavalls. Aquesta autocaravana és de la marca Rimor, és una marca italiana. És una autocaravana perfilada, té una longitud de 7,47, una amplada de 2,34 i una alçada de 2,96. Ara mateix passarem a l'interior i per poder entrar té l'interruptor justament a la dreta de la porta per poder treure l'escala. Ara que estem a l'interior, us explicarem les zones d'entrada d'aquesta autocaravana. Té 5 places homologades de conducció i també 5 places per poder dormir. Té un llit matrimonial a la part posterior, un altre llit matrimonial elèctric i la zona del menjador es pot fer un llit individual. La taula és ajustable, igual que els seients que estan a cabina. Són giratoris per tal de poder estar més còmodes a la part central al menjador. Aquest model, l'autocaravana, disposa d'un extintor, una farmaciola, una assistència de viatges 24 hores i una càmera a la part posterior de l'autocaravana on es pot veure tot a través d'aquesta pantalla. També té 2 enfosquidors, que serien aquesta cortina, i un altre que està dins d'aquest calaix, que seria per tapar els vidres. Aquesta seria la part de la cuina, que connecta amb el menjador. Hi ha una claraboia i totes les finestres disposen d'una mosquitera i un enfosquidor. Aquesta cuina té 3 fogons, que funcionen a través de gas. També té tots els complements de cuina. Té ganivets, té culleres, gots, de tot. I una nevera de 141 litres. Aquí, al costat de la televisió, tenim la guia d'aquesta autocaravana i també la centraleta, on es controlen les bateries, el sistema elèctric i l'aigua. El dipòsit d'aigua té una capacitat de 20 més 65 litres i 100 litres d'aigües grises. I aquesta seria la part posterior de l'autocaravana. Tenim una claraboia al damunt del llit i el llit té forma d'illa. Tenim 2 armaris i el lavabo i la dutxa estan separats en diferents espais. A la meva esquerra tenim el lavabo i a la meva dreta tenim la dutxa. Gairebé totes les llums són tàctils. I per baixar el llit elèctric hem d'apretar el botó del fre fins que es posi la llum de color verda i ja podrem baixar-lo. I per pujar-lo seria el mateix. Totes les autocaravanes d'Escapa't porten taules i cadires de càmping, allarg elèctric, manguera d'aigua, productes químics pel lavabo i falques. També totes les autocaravanes porten l'invèrter, una televisió, una placa solar, un portabicis, un toldo i una càmera a la part del darrere. I això seria tot d'aquesta autocaravana. Així que, ja sabeu, contacteu amb nosaltres i escapa't!